sistema financer que tenim es basa en la reserva fraccionària, que vol dir que els bancs només han de tenir una part dels diners que es posen a prestar, i a través d'això es crea la multiplicació del diner, no? L'expansió monetària, que és una expansió monetària que no ha de respondre als béns i serveis que hi ha en circulació, sinó que genera una capacitat dels bancs de crear més i més diner. Llavors, passa que, bueno, que poden crear els diners al final amb diferents operacions que fan tots els que vulguin, i en canvi els presten amb interessos en tots els casos. Els diners els creen els bancs, amb ells no els costa res crear-los, i en canvi els cobren en interessos. Poden crear al final tots els diners que vulguin, el que passa és que com més diners es creïn, si no hi ha una riquesa al darrere, doncs es poden disparar els preus, i això és la limitació, no? Llavors una altra limitació que tenen és que, com que els diners es creen a través dels préstecs, algú s'ha d'endeutar perquè es puguin crear nous diners, i per tant, doncs, té que haver un retorn d'aquest préstec. Si qui rep els diners no té capacitat de retorn, aquests diners desapareixen, perquè s'havien creat en base a aquest compromís per retornar-los. Llavors, bueno, tot això s'ha anat complicant a través de la borsa, a través de la informàtica, a través de sistemes cada vegada més complexos, però la base és aquesta, és senzilla, i el que implica és que és un sistema basat en privilegis, que els bancs tenen el privilegi de crear el diner, i és una cosa que hauria de ser públic, i si no ho és simplement perquè no es vol, perquè tenen aquest privilegi que no es volen treure. Diguéssim, en el mercat dels diners ja es veu molts més diners dels que hi ha, perquè no hi ha... O sigui, els diners s'han de tornar amb interessos, i aquests interessos es confien en que seran diners que aniran apareixent amb el creixement, que cada vegada hi haurà més diners i es podran retornar. Però quan això no succeeix, com ara amb la crisi actual, doncs no tothom pot tornar els préstecs, és impossible. Llavors, cada vegada, o sigui, encara que empitjori la situació econòmica, es segueixen demanant tots els diners, per exemple, amb habitatges que estaven inflats a preu i que ara es demostra que valen molt menys, però tot i així demanen tot el diner. A més, en la llei que hi ha a Espanya, que no es pot donar la vivenda a canvi del préstec, sinó que segueix devent després. I això implica que hi ha moltes persones que treballen per poder pagar el banc, no? que bona part dels seus ingressos se'n van cap allà, i que això fa prisioner a les persones dels bancs i d'aquest ritme de vida. I el que passa és que no són més les persones, moltes vegades amb petites empreses, autònoms, cooperatives, fins i tot els estats actualment i els ajuntaments tenen uns deutes importants amb la banca, que fa que en depenguin molt i que siguin situacions bastant difícils, no? Perquè al final l'únic subjecte que no té problemes per accedir als diners, o que en té molts menys, perquè només depèn de l'acord que arribi amb els bancs centrals, són els bancs privats, no? I controlen la moneda, controlen l'economia. Als anys 90, 98, 99 va ser quan els bancs van decidir, no sé qui els va donar autorització o com va funcionar exactament, perquè són àmbits totalment antidemocràtics, que les hipoteques anessin creixent dels 20 anys, dels que estaven llavors, fins als 40. I d'aquesta manera, doncs, al final el que es paga per un habitatge pot arribar a ser el doble o quasi el triple del que valia de preu nominal, no? Perquè tota la resta són interessos. I per tant, doncs, això fa que les persones passin tota la vida pagant l'habitatge, doncs potser endeutant-se als 30 anys o 25-40 anys i tenim 40 anys per pagar l'habitatge, no? Per tant, és una relació que no s'acaba mai, i que fins i tot després a vegades hi ha persones que arriben i quan els queda poc per acabar de pagar, per altres necessitats que tenen, tornen a crear hipoteques sobre els mateixos habitatges i continuen vivint de deute.
i bueno, és totalment insostenible quan la moneda hauria de ser públic, quan no hauria d'haver interessos i per tant hauria de ser un servei que tingués la gent que realment tingués alguna cosa a fer amb aquests diners com una activitat productiva. Really? Bé, amb el deute extern es veu d'alguna manera la perversió que té el sistema quan al final la moneda prioritària, la moneda que té més força de fa molts anys és el dòlar. Per tant, el Banc Central dels Estats Units, la Reserva Federal, en poder crear tots els dòlars que vulgui, doncs té el control sobre aquesta moneda que fan servir tots els països per tenir intercanvis econòmics. I per tant, doncs, és totalment injust que hi hagi molts països que estiguin obligats a pagar aquest deute amb dòlars, que al final és un deute que s'ha generat perquè qui l'ha generat volia que aquests països s'endeutessin, volia que depenguessin del nord i que amb aquesta dependència econòmica poguessin expoliar-los a nivell de recursos naturals, de recursos minerals, de diferents recursos que en estar obligats a pagar aquest deute doncs s'han de vendre, malvendre diríem, a preus molt per sota de qualsevol sentit de valor que tinguin per poder mantenir el pagament d'aquest deute. Really? L'economia real ha anat progressivament perdent pes en quant als diners que hi ha en circulació a nivell mundial. Si potser abans d'aquesta dècada doncs podia ser algo raonable com un 50% o un 30% o així, i actualment és menys del 2% el diner en circulació que està vinculat realment a béns i productes, a economia real. Tota la resta és fum, és aire, és diners que van pujant i bueno, canviant de lloc, a vegades canvien moltes vegades de lloc al mateix dia, i que és totalment especulació sobre el valor. Really? Vaig estar duent a terme una acció que li vaig dir d'expropiació bancària entre el 2005 i el 2008. El 2008 va ser quan ho vaig fer públic, però portava ja temps tirant-ho endavant. I es tractava d'aprofitar aquesta facilitat de crèdit per anar demanant tots els préstecs que pogués amb la intenció de finançar projectes d'alternatives al capitalisme i no pagar-los, no? I no pagar-los perquè pues com jo ja tenia la intenció de desvincular-me del sistema, doncs ja tenia intenció de no tenir comptes bancaris, no tenir nòmines, etc. I per tant doncs no era per mi cap problema fer-me insolvent i pensar així a llarg plaç per no tornar aquests deutes. Al final van ser 39 bancs, 492.000 euros que vaig destinar a projectes de moviment social, bueno, menys les despeses que hi havia pel camí, que al final van poder ser 360.000 euros que vaig destinar. I la intenció era fer-ho públic, i això ho vaig fer al setembre del 2008, per crear un debat social i poder facilitar que es anés constituint un moviment per construir alternatives al sistema actual, no? Per poder viure sense capitalisme. Really? Crec que hem de destinar sobretot els esforços a demostrar que es pot viure d'una altra manera, a construir pràctiques, a construir projectes concrets a nivell local, a practicar l'autogestió, a practicar la vida fora del sistema capitalista i a través d'això anar demostrant que una altra manera de viure és possible, que és pràctica, que és real. Hi ha molts projectes a petita escala, de grups petits, i també el que és important ensenyar és que no només poden ser projectes aquests, sinó que ens podem organitzar a nivell social més ampli de manera autogestionada, creant un petit sistema econòmic entre nosaltres que pugui ser totalment el capitalisme i que pugui ser el viu exemple d'aquesta altra manera de viure. Bueno, es tracta d'aglutinar els diferents projectes amb una altra economia, perquè al final l'economia, juntament amb les relacions humanes, és el que hi ha tot arreu. I per tant, doncs, hem estat impulsant monedes socials a diferents llocs a Catalunya, creant un sistema monetari comú. Ara mateix hi ha unes 8 monedes socials coordinades en les que estan participant un miler de persones aproximadament.
i aquesta moneda facilita anar guanyant espais a l'euro i anar agafant autonomia, anar decidint democràticament i participativament sobre l'economia, ja sense tantes limitacions com ens dona l'euro. No? Bueno, en tot cas, és un sistema econòmic que està en permanent construcció, que anem afegint elements perquè sigui més sòlid, perquè sigui més complet. Hi ha també el projecte que volem començar aviat d'una renda bàsica cooperativa, que pugui assegurar totes les persones que participin les necessitats bàsiques cobertes. No? Aquest és un paradigma en el que ens basem, o sigui, no una economia per treure en rendiment els de consum que puguin ser necessaris. I per això, doncs, bueno, d'alguna manera es tracta de fer un procés de transició. Hi han coses que igual poden ser possibles a llarg plaç, però no són exactament a curt plaç. Llavors es tracta de que entendre-ho com una transició en què progressivament anem guanyant espais, anem guanyant coherència, anem guanyant participació, anem guanyant projectes. No? Llavors, en aquest sentit, es tracta també de relacionar-nos amb lo legal d'alguna manera, perquè si volem autogestionar el nostre transport, igualment per la policia, o sigui, pel carrer ens podem creuar algun policia que ens demani un carnet de conduir per conduir un vehicle, no? Per tant, no podem estar totalment al marge de la legalitat i en aquest sentit, doncs, hem creat el que li diem la Cooperativa Integral Catalana, que és una iniciativa que va posar en marxa diferents cooperatives a nivell legal que són útils per tirar endavant els projectes que decidim tirar endavant. No? I que d'aquesta manera ens permeten tenir un peu mínim en lo legal que protegeixi totes les alternatives que es van creant a fora d'aquest sistema. I, bueno, i aquesta idea de Cooperativa Integral Catalana, a banda de la qüestió legal, és una idea de crear un espai on anem construint aquest altre sistema, pas a pas, a través de la pràctica, de la vida quotidiana, i que a poc a poc doncs, trobem més mecanismes cooperatius, de solidaritat, de suport mutu per poder anar evolucionant la nostra alimentació, la nostra educació, el nostre habitatge, etc. No? I estem en aquest camí actualment, no? Ho estem duent a terme. Bueno, funcionem de forma assembleària. Hi ha àmbit català, on trobem assemblees mensuals i també de gestió a nivell quinzenat. Després hi ha les ecoxarxes i els nuclis locals que treballen a nivell local i reprodueixen aquesta pròpia idea de cooperativa integral en el seu àmbit bioregional, en el seu àmbit municipal, etc. Llavors hi ha comissions de treball que fan a nivell intern el que necessita tota la cooperativa per funcionar, com la gestió econòmica, coordinació, comunicació, necessitats bàsiques, etc. I després hi ha diferents grups temàtics que van plantejant estratègies a llarg termini sobre cadascun dels àmbits, com l'alimentació, l'educació, la salut, l'energia, i l'habitatge i d'altres. Llavors es tracta d'anar construint el projecte a llarg termini a través de projectes ja quotidians que ens vagin apropant, no?, a la idea general. I bueno, funcionem amb socis, i ara ja després de 6 mesos de funcionament uns 250 socis, i molta gent que s'està interessant i està participant. No? És un espai on coordinar-nos a nivell de consum, a nivell de creació de llocs de treball, d'autoocupació, a nivell d'autofinançament entre els socis, utilitzant monedes socials. Hi ha projectes autònoms, diguéssim, que podríem entendre com privats, i projectes públics, que són de tota la cooperativa, i d'alguna manera doncs, els autònoms tenen algunes obligacions respecte al comú, i els públics ja són això. És l'espai comú que anem construint en base a les principals prioritats que tenim. Pues entre 250 persones que són sòcies i algunes entitats, alguns projectes, i les 900 persones o 1.000 que estan utilitzant la moneda social, doncs aquest és l'àmbit de participació que hi ha actualment. Per exemple, la web social que estem fent, que estem combinant amb programari lliure i participació i tal, doncs hi ha 600 persones donades d'alta també. No? I després hi ha moltes persones que ho segueixen, que igual no estan tant a internet, no estan tant a reunions, però que sabem que a nivell local estan fent coses i que estan interessades, estan amb un ull pendent de tot això i tractant de veure de quina manera en poden participar. Perquè d'iniciatives autogestionàries i fora del capitalisme n'hi ha moltíssimes a Catalunya, lo difícil és poder-les coordinar, no? I per poder-les coordinar doncs, cal crear una estructura sèria que tingui continuïtat i que doni més avantatges que preocupacions a la gent que hi participi. No? Llavors això també és el que estem intentant tirar endavant.
Bueno, es tracta de funcionar molt en base per projectes, en base a comissions, amb autonomia important en cada àmbit de treball i amb espais oberts comuns d'assemblees, no? Que no seríem capaços d'obligar tothom a venir a les assemblees, però són espais oberts en els que qualsevol pot participar, virtualment pot opinar, pot enviar documents que es tinguin en compte i se'l pot tenir en compte en totes les decisions. De final hi ha molt poques decisions que afectin realment a tothom i a més totes les decisions són moldejables, que un dia pots decidir una cosa, si trobes una idea millor després la pots canviar en el futur, no és construcció permanent i per tant no hi ha cap decisió que sigui de vida o mort. Bueno, el decreixement és una corrent de pensament que d'alguna manera fa una anàlisi global de que s'ha arribat als límits del creixement que pot suportar el planeta, que no hi ha prou recursos naturals per poder alimentar aquest creixement i que planteja això, un decreixement en base a la reducció de tot el que és superflu, de tot el que no es necessita i cobrir de manera molt més eficient allò que sigui necessari. Tornant a l'àmbit local, tornant a economies de proximitat, relacions directes entre productors i consumidors, evitar això alguns sectors econòmics com la publicitat, com la guerra, etc., que no tenen cap utilitat real, i fomentar noves estructures per organitzar-nos, no? Fent la política també de baix a dalt. I per això doncs, bueno, és una corrent en la que ens ha servit d'alguna manera de context per anar construint projectes concrets i que segueix cridant la gent a participar i està molt relacionada amb el que estem fent. Es tracta d'utilitzar eines de comunicació, o sigui, moltes vegades doncs, a través... Hi ha dues vies bàsiques com la gent s'arriba, no? Per una banda és a través de mitjans de comunicació, sobretot actualment digitals, a través d'internet, i l'altra via és a través de contactes personals. El boca a orella funciona moltíssim i al final és les bones pràctiques el que criden, no? Si la gent que participa està a gust i està contenta i està motivada, està il·lusionada, ho va explicant a tothom que coneix i d'aquesta gent pues, n'hi ha que es vincula i participa. Llavors es tracta de fer coses il·lusionants, no? A vegades la gent és molt modesta, molt precavida a l'hora de fer projectes i això crida poca gent. Llavors es retroalimenta aquestes motivacions i és difícil avançar. Quan crees projectes ambiciosos, innovadors, que volen realment construir alternatives amb una mirada important, doncs és fàcil aglutinar gent i crear sinergies amb totes aquestes persones. No? Potser el difícil és fer processos col·lectius que mantinguin aquesta participació a llarg termini. No? Llavors això, com et deia abans, a través de projectes petits o de molts projectes que es van sumant, doncs cadascú pot trobar el seu espai. No? El difícil aquí és que mantenir l'estructura que pugui fomentar aquesta coordinació i per això busquem mecanismes de donar facilitats a la gent que fa aquest esforç de treballar en el comú, no? De tenir les necessitats bàsiques cobertes, de poder tenir prioritat a l'hora d'accedir a aquests recursos o bueno, coses en les que estem pensant que estan obertes i que s'estan construint. Bueno, les alternatives al sistema financer actual són moltes i crec que les millors alternatives han de ser combinades, diferents models que es complementin, no? Llavors, en aquest sentit, nosaltres a la cooperativa integral estem fomentant i com a mínim és viable en quantitats no molt grans, relacions directes entre socis que es puguin prestar diners sense interessos per poder tirar endavant els seus projectes sense passar per cap àmbit intermediari bancari, no? La moneda social també ajuda en aquest sentit perquè dona més flexibilitat en com han de ser els retorns i es poden també fer préstecs amb moneda social, ens dona molta més llibertat a nivell de finances. I després hi ha diversos models, alguns sense interessos, com JAC, la banca cooperativa a Suècia, o altres amb interessos però amb una actuació sense àmbit de lucre, com poden ser COP57 o FIARE, que són projectes cooperatius que hi ha en el nostre país i que ens hi sentim propers també en la filosofia, tot i que comptant amb ells igualment intentem anar més enllà. I després exemples com Triodos Bank, que ens són útils a nivell de comptes corrents, etc., o potser per grans operacions en les quals la banca cooperativa no té capacitat, però que no són exactament el model econòmic, diguéssim, d'organització social que voldríem, perquè és un model d'empresa privada amb un ànim de lucre, diguéssim. La
les monedes socials ens demostren que el valor real és el potencial que tenim, no? La capacitat de treball, els coneixements, els serveis que es poden fer. Llavors la moneda es basa en això. És una moneda, o són en general totes aquestes monedes que fem una relació de 1 a 1 amb l'euro perquè sigui fàcil d'entendre, sigui fàcil d'establir valor i sigui fàcil d'establir relacions mixtes amb productes que es puguin pagar parcialment en euros i parcialment en monedes socials. Però després la base és que qualsevol pugui participar segons el que, la seva relació amb aquest sistema alternatiu, no? Com a productora, com a consumidora, com a treballadora pública de la cooperativa, com a persona que intercanvia, que a vegades consumeix, a vegades produeix i que bàsicament només produeix dintre d'aquestes xarxes, no és una professió fora. Bueno, hi ha diferents possibilitats, o botigues, per exemple, que puguin acceptar moneda social. Llavors, totes aquestes possibilitats s'aglutinen en aquests nous sistemes monetaris que ens demostren que amb la nostra llibertat i la nostra creativitat podem crear models paral·lels amb relativa facilitat. Per exemple, la senyora Maria podria, si està jubilada i té una pensió, doncs, clar, potser li agrada consumir ecològic, però les botigues li surten massa cares perquè no li arriba prou la pensió. Llavors, nosaltres aconseguim a través d'aquestes relacions directes amb productors, a través de treballar amb una certa escala, que els productes que tenim puguin ser ecològics barats alhora, no? I llavors ella el que pot fer és canviar euros per moneda social i amb aquesta moneda social accedir a aquests productes. I si a més sap cosir i pot oferir algun servei, doncs igual algú li demana i guanya moneda social, tot i que estigui cobrant la pensió i no deixa de cobrar la pensió perquè guanyi aquesta moneda social, i amb aquesta moneda social també pot comprar més aliments, no? I pot seguir oferint a les altres persones els seus coneixements encara que s'estigui fent gran. Bàsicament és un sistema de comptabilitat. És un sistema de comptabilitat que avalua el que cadascú aporta i rep del sistema. I per tant pot haver moneda social positiva amb saldo positiu i amb saldo negatiu. Llavors, algunes ecoxarxes visibilitzen aquest saldo en una moneda física, que no és més que una representació d'aquest saldo. Però, per exemple, a Barcelona o a nivell de cooperativa integral no hi ha una moneda física així com bitllets o així, perquè volem que la moneda sigui nominal, que sigui diferent que l'actual, que sigui transparent, que no es pugui falsificar, i, per tant, doncs, les monedes estan vinculades a les persones. És la persona la que té un saldo i és aquesta persona que el pot fer servir. Bé, de fet, la cooperativa integral intenta ser d'alguna forma un viver d'alternatives. Llavors, hi ha projectes molt diversos entre tot el que s'està fent, com ara es vol rehabilitar una colònia industrial per crear un ecopolígon postindustrial, diguéssim, una ecovila urbana industrial, per dir d'una manera, o bueno, postindustrial. O hi ha també projectes d'ecoviles, projectes d'obradors, projectes que poden arribar bé també de cooperatives d'habitatges a nivell urbà. De fet, a nivell urbà, doncs, crec que es pot plantejar seriosament l'objectiu de que l'habitatge no costi més de 100 euros al mes per persona. I que hi hagin persones que participant de tot això fins i tot ho puguin pagar amb moneda social. I estan al marge de l'actual, no? La ciutat també hi ha capacitat de viure amb molt menys diners, aprofitant espais abandonats, a reciclatge, moltes coses que el capitalisme tira i que en la gran ciutat tenen la seva més viva expressió, no? Llavors, es tracta de fer sinergies entre persones que estan més al marge, persones que estan més a dins, i així poden sortir moltes, moltes petites i grans alternatives. El model de cooperativa de cessió d'ús es basa en que les persones adquireixen un dret d'ús pel qual paguen una quota mensual que en funció del cost que hagi tingut accedir a aquest habitatge doncs pot estar entre els 200 i molt, molt barat. I aquest dret d'ús només es pot acabar quan la persona vol abandonar aquest habitatge. I llavors doncs, potser ja ha fet una aportació inicial que traspassa la nova persona que entra. No? Pues igual ja ha portat 6.000 euros i la nova persona porta aquests 6.000 euros i adquireix aquest dret d'ús i continua pagant la mensualitat. No? Aquesta mensualitat primer va destinada a pagar una hipoteca segurament o unes despeses també de rehabilitació
i després més endavant anirà destinades a millorar els serveis que hi ha a l'habitatge o a fer un manteniment, etc. I potser podrà tenir una fase que redueixi, diguéssim, aquesta aportació mensual. La Rimaia és una mena de centre social que s'ha caracteritzat per entendre's també com a universitat lliure, com a espai de compartir coneixements, d'obrir-se a nous coneixements, a noves explicacions, a nous tallers, a noves experiències. És un àmbit, bueno, que forma part del moviment d'ocupació, però que alhora que és molt, molt obert a sinergies amb molts col·lectius i molts moviments socials de Barcelona. I que bueno, també participa, de fet, de la cooperativa integral, s'estan acceptant moneds socials, hi ha gent que viu a la Rimaia que pot pagar moneda social per la contribució al pot comú, diguéssim. I hi ha biblioteca, hi ha projecte també d'ecobotiga, hi ha espais que es presten gratuïtament a col·lectius i activitats, i és un espai que, bueno, que ja ha estat assajutjat 3 vegades i s'ha anat reconvertint en nous espais, però que té una continuïtat a base de la força del grup que el manté i que el va construint dia a dia. No hi ha democràcia en el sistema actual, perquè els que manen realment són els bancs i les grans corporacions, està clar. I els polítics només són titelles al seu cervell. Really?